Hola, bona tarda. Primer de tot, la colla de Diables de l'agrupació, volem donar les gràcies al David Fullera i al Lluís Artigas per fa 20 anys tenir la idea de crear aquesta colla infantil tan maca, i al Tenir-ho Plana i a tota la colla per haver-ho cregut i haver-lo tirat endavant. Aquests versos van per vosaltres. Companys meus, veniu aquí! Jo mano com a capità que aneu a enganyar tots els que em persegueixen a mi. Aquestos d'aquí anirem de pelea per aconseguir una victòria completa, per lo que us dic que esteu alerta! No t'espantis, Lucifer, que jo sempre t'ajudaré. Estava tirat a casa i pujava una estranya olor. Vaig sortir per la terrassa i vaig veure que era el camió. Baixo a jugar a la placeta i agafo el carrer Major. Em vaig posar una mascareta perquè feia molta pudor. Tot just arribo a la platja. Començo a jugar a la fregata, però hi havia més d'un fatge i entre els containers alguna rata. Els guiris sopaven contents, portaven una bona torta, mentre jo fugia corrents d'aquella pudor tan forta. Lucifer, el problema de la brutícia és que ja no ve de nou. A ningú sorprèn la notícia i ja no causa cap enrenou. Aquests de Cespa els haurem de fotre a la presó. Amb la seva feina ens prenen per als sitjatans. Segur que ara hem de ficar un altre cop la mà al sarró. Això és per expulsar els governants. Fa 3 anys que es van inventar un festival a uns jardins. Et cobren un paston per entrar i està ple de pixapins. Jo, com no tinc diners, no em puc comprar ni una entrada. Els de l'Ajuntament no paguen res i tenen tota la família enxufada. Si et pots menjar alguna cosa, et deixen més pelat que una rata. I a sobre els hi fas nosa si no vas amb traje i corbata. Els grups que porten són vells, el Duo Dinàmico i els Hombres G. No sigueu tan passarells, que la Rosalia canta més bé. L'any que ve doneu-me una entradeta i un tíquet de consumició pel bar, que vull riure una estoneta del Festival de Terramar. Votos? Ni Duo Dinàmico ni Rosalia. Jo som més de rock en català. Aquests diners que us gasteu en aquesta agonia, guardeu-los per tirar més foc el dia de demà. Ai, aquest poble, Sitges, la vila estimada, i la seva festa tan noble que per tots és honorada. Tanta defensa i passió per una identitat desitjada, però la nostra tradició cada cop és més respectada. Cops donant les ballades, carrers on no pots passar, cerveses acarretades, insults t'has d'aguantar.
Intentem gaudir de la festa. Sitgetans, ho podem fer molt millor. Sortiu al carrer amb més respecte, que Santa Tecla no és més això. Tant debat ja pels sants i la tradició, haurem de tornar alguns pares a l'utrillo, perquè els joves tinguin educació i que per ballar no tinguem de cridar els monillos. Avui m'he trobat un guiri al saló i li pregunto on coi va. Diu que ha llogat una habitació i m'ha fet aixecar del sofà. Fa dies que no veig a mon pare, perquè no para de treballar, per pagar el lloguer de casa i poder comprar el menjar. Ni Vilanova, ni Ribes, ni Olivella. Vull viure aquí perquè sóc sitgetà. Jo quan vaig a les Proelles em sento en un lloc llunyà. Estic fart dels turistes de pacotilla, sense samarreta i ben suats. Els enfocarem la carretilla a veure si marxen ben cremats. Aquest és el meu últim any a la colla. M'ho he passat d'allò més bé. Diables de la grupa, sou la polla. Visca Santa Tecla i visca el Llucifer! Paquis, xinos i guiris haurem d'aguantar per poder viure al nostre poble. Ni llunàtic ni ribetà. Jo vull ser sitgetà. Visca els diables de la grupa i que no quedi res per cremar. El meu pare és argentí i fa uns assados molt bons, però un dia vaig sentir que estava fins als codolls. Ens fan menjar més truita i deixar la carn vermella. Jo vull empanada d'humita i un bon bistec de vedella. No vull tofu ni verdures, jo vull entranya i milanesa. Potser també hi ha minadures i patates amb maionesa. Per això et dic Llucifer, que si la carn és tan dolenta, digue'm per què estic tan bé quan tinc la panxa contenta. Com que aquest és el meu últim any i no em van les merdes de verduretes, convida'm a un bon assador company i a prendre pel sac les dietes. A les xarxes hi ha una colla, rajant de brosses i manters. Passats que ens omplen l'olla, és que no hi penseu fer res. Al Facebook ens inunden amb 1001 notificacions. De la merda sempre remuguen, que n'està ple per tots els racons. Aurora, quants contenidors té Sitges? Segur que no els teniu comptats, però si entres a les xarxes els trobaràs tots bruts i fotografiats. Neteja Sitges d'una vegada, treu els ton manta del passeig, així deixaran de donar-nos la vara i els diables deixarem de fer el safareig. Mira, amic, això del Facebook ho mirava en Jordi Serra. El que es porta ara és Instagram. Si no et vols quedar pel terra, posa't al dia en un pim-pam. Diuen que hi ha 3 llocs on anar, però no sé per quin decidir-me. L'únic que vull jugar, fer esport i divertir-me. Jo no vull ser futbolista, tampoc m'agrada la petanca. Vull poder utilitzar una pista sense haver de saltar la tanca. Ni ombra ni papereres.
ni cistelles en condicions. Aquest vers sí que va de veres. Necessitem unes instal·lacions. Volia suar una mica, però aquí tot és de pago. Només hi ha pisos de gent rica, millor em quedaré fent el vago. L'oasis no s'escombra, als Mossos no s'hi cap. Can Robert no hi ha cap ombra, acabarem amb mal de cap. Si vols saltar les tanques, demana-li escala a ton pare, que sempre està pujat per les branques en aquesta feina que té tan rara. Dos anys demanant la Play i pel cumple me l'han regalat. Em vaig aixecar tard com un rei per passar-me tot el dia viciat. Ve amb els cascos i 2 jocs, com la que tenen els rics. Ara ja no em menjaré els mocs i podré jugar amb els amics. I estaria tot el sant dia amb el Warcraft, l'Spiderman, el MotoGP, el Fortnite i el FIFA, fins que els ulls m'acabin sagnant. Però hi ha una cosa que em pica. Ma mare no em deixa tranquil. Quan pel final em queda una pica, sempre em talla i perdo el fil. Deixa't de tanta fornita i que se te'n va l'olla. I vine a vendre polseres a la paradeta, o et fotran fora de la colla i hauràs d'anar a tocar la pandereta. Tinc un problema, Lucifer. Es veu que sóc massa gran. L'any que ve no sortiré i em quedaré a casa esperant. Fins als 20 no puc tornar a tirar foc amb la colla. Ja em veig 5 anys al sofà, avorrit i menjant-me la olla. No entenc aquests estatuts que té la meva entitat. No han sigut gaire astuts redactant aquesta barbaritat. Volem tornar molt abans, com altres balls i timbalers. Si no, me n'aniré a ballar els gegants, que amb 18 ja ho podré fer. Si te'n vas a portar els gegants, et tornaràs un bon carcamal. Espera't a tenir 20 anys i cremarem carretilles fins Nadal. Després de 3 mesos de sol, ja tinc ganes d'anar al col·legi. M'avorreixo com un mussol, sembla que digui un sacrilegi, però la primera setmana és horrible. Els profes estan molt pesats. Agafar el ritme és impossible, encara estem molt cansats. Ens retrobem amb els col·legues i parlem dels nostres estius. Uns han tingut vacances fredes i altres han estat més vius. Lucifer, crec que se me'n va l'olla. Tinc ganes de tornar a les classes per poder parlar amb la colla i poder jugar a fer uns passes. Estudia i fes-te un home de profit, que només penses en fer passes. Et quedaràs tonto com un del Madrid. Fes el favor d'estudiar les mates. Oh, desgraciat Lucifer, quan em veig d'aquesta manera sóc llançat sense espera, seguint jo l'àngel primer. I ara que Déu verdader m'ha tret de sa paciència, farem tota diligència per enganyar els mortals. Companys, fem tants mals i tants encants com podem. Oh, diable malvat, saps que Déu és tot poderós i el jutge tan rigorós. Ara que et veus condemnat, ara que et veus castigat per les astúcies perjures, enganyant ànimes pures perquè vagin a l'infern. Coratge i valor, Lucifer, que jo sempre seré ta guia. I de la teva companyia mai em separaré. A prop teu sempre estaré, unida com a mestressa.
donant-te lliçons agradables, que jo sóc la diablesa. Diablesa vil i malvada, que així sembles la ruïna, i contra la llei divina vas lluitant desenfrenada, fins al fons de les cavernes més profundes de l'infern, sofriràs penes eternes i cremaràs el foc etern. Ja que la culpa la tenim tots, haurem de pagar la pena. Diguem no i farem un foc etern. Us arrepentiu?